Benvinguts al Friki Online càpsula 484. Ens en anem a Panini, ens en anem a Marvel i els superherois, però també ens en anem al manga. Ens en anem en un híbrid que és ni més ni menys que Demon Dice. Demon Dice de Peach Momoko, aquesta autora japonesa que entra en el món de Marvel. O més aviat al revés, fa que el món de Marvel entri en el seu món o en el seu univers. De què va i què és? L'edició està molt bé, tapa dura, format gran, com podeu veure, llom pla i molts extras que van des de pàgines de procés de treball, adaptació i creació d'aquests personatges Marvels en aquest món asiàtic i de l'edat mitjana, ple de pin-ups i d'il·lustracions inèdites o homenatges o fanarts de diferents autors coneguts, i també trobarem el libro de los yokais. Aquí ens explica una mica aquests yokais, aquests dimonis familiars i del bosc que conviuen amb aquest Japó mitjaval. De què va Mariko, el personatge de Marvel asiàtic? Està en un Japó tradicional i lluita contra aquests yokais. Ella està cercant el seu passat, és una cerca del passat i descobrirà qui és, d'on ve i qui l'envolta. Té parents, per dir-ho d'una manera. Una història que ens agafa amb la tradició dels contes japonesos, o sigui, agafa aquests personatges de Marvel i els porta cap a casa, els transforma completament i ens crea una aventura realment molt divertida que s'apropa més al manga que a l'univers Marvel, sense deixar d'anar trobant aquests personatges tots emmascarats o pintats dins d'aquest univers. Aquí, per exemple, podem veure, doncs, evidentment, un Hulk o el Hulk, que serà un yokai en aquesta història. El dibuix, com podeu veure també, és un dibuix molt a l'estil manga, amb la variació del format, que és aquest format gran, i també del color. És un còmic a tot color, 100% a color, que també ens el diferencia del que seria el manga. Mira, aquí tenim a Lobezno. El senyor Logan està convertit en aquest gos llop. Ja us dic, aventura tradicional japonesa amb personatges Marvel. A més, amb algun extra, com un parell d'episodis que ja són fora o spin-offs d'aquesta història, i aquest que ja vam tenir, Electra Blanco, Negro i Sangre, aquesta història que la tenim aquí també, aquesta història que ens recorda a la pel·lícula Lady Snowblood, que és una història muda que tenim en el final com a extra. I a més, millor en aquí que en l'altre, perquè en aquí el paper és paper porós i mate, la qual cosa crec que li dona certa qualitat al volum. Salut i a llegir còmics!